Déu-do, sent dolor, sembla que estigui a punt de posar-me a volar. Ara estem fent la perruca del Comte del 1917, que n'hi ha tot endavant, i com és la tradició aquí a la cubana, doncs li agraden els personatges així molt, amb poc cabell, casposos i una mica greixosos, no? Així, tal. I llavors l'estem fent molt, molt pobra de cabell, que li transparenti la closca del Jaume.